La prosperitat material sovint ens preocupa i no sempre amb motius reals. Per què ens passa això? Doncs perquè vivim en un món que ens fa centrar-nos més en la necessitat i en les carències que en l'ésser, l'agraïment, l'amor i tot allò que de debò ens dona satisfaccions i emocions positives que ens encenen l'esperit i promouen la vida en general. Una bona salut física, mental, emocional, tenir relacions sanes i significatives, una connexió eficient amb la nostra essència, una coherència amb qui realment som. Tot això fa que valorem molt més aquests moments que sí que donen sentit a la vida. Molt més que tot allò que se suposa que hem de tenir i quan ens manca ens produeix un neguit que no acabem d'entendre i quan ho tenim la incòmoda sensació de que tampoc ens satisfà tant o no era tan important. Recordo haver escoltat fa molt de temps en un curs que quan comencem a neguitejar-nos per tot allò que ens manca o per les possibilitats, normalment remotíssimes però en el nostre cervell molt presents, de que ens manqui alguna cosa que creiem important, és bo aturar-se, respirar i fer una mena de repàs mental de la teva situació en el present immediat, en aquest moment. Estic viva, sana, ara i aquí? Tinc les meves necessitats bàsiques cobertes ara i aquí? Tinc algunes relacions valuoses ara i aquí? Sense donar-li més voltes, sense deixar ni una escletxa pels peròs o el que podria passar si. Viure el present sona bé, però sovint no estem ni tan sols gaire conscients del nostre ara i aquí. El que estem és recordant un passat que ens fa vibrar tota mena d'emocions o intentant veure què ens depara el futur, que sembla que fa el so d'una mar furiosa de coses que poden anar malament a dins del cap. Doncs fer aquest exercici que us proposo més amunt d'aturar-se i dir-se aquestes frases va molt bé. I si cal fer-ho moltes vegades al dia no passa res. Si tot i així m'estàs escoltant i encara tens un rum-rum a dins que et mossega recordant-te les mancances materials, et puc assegurar que donar-te aquests moments, fer aquests petits exercicis de reconnexió amb tu mateixa, aquests breaks del remolí de la vida diària, t'ajuden a saber quines són les verdaderes prioritats, a acostar-te cada cop més a la teva prosperitat real, aquesta amb la que obria el post, la prosperitat en tots els àmbits. Gràcies i fins aviat.